intentaré dir algunes idees ordenades, però evidentment no és un tema que es pugui resoldre amb una única acció, no? Així a mi se m'acudeixen alguns eixos que podrien anar en aquesta direcció. Un primer seria el tema de la formació i lligat amb el tema de la formació el tema de la recerca i de la investigació. A aquest país es donen ajuts per projectes d'investigació per moltes coses. Un dic país em refereixo no únicament a Catalunya, em refereixo a projectes d'àmbit català, projectes d'àmbit espanyol, projectes d'àmbit europeu. Si busqueu una mica quins són aquells àmbits prioritaris, dubto que hi trobeu joventut. Per tant, en l'àmbit català hi ha alguns ajuts amb la Generalitat, però els projectes que avui es diuen competitius de veritat i que remenen diners no estan pràcticament cap dels grans àmbits de les ciències socials. Hi pot haver algun tema d'immigració perquè ha estat un tema de molta preocupació política, però el de la joventut avui per avui, malgrat alguns moviments que hi ha, no ho és encara, si més no. Per tant, un eix podria ser aquest. L'altre eix passaria per el tema de formació, no només dels professionals, que també, jo penso que amb això hi ha iniciatives, s'hi està treballant, però queda molt de camí per fer. La formació en temes de joventut és una formació que, diguem-ho així, avui per avui encara els professionals se la fan sobre el seu propi itinerari. No estic justificant que hi hagi d'haver un únic itinerari, però sí que estic justificant que potser el tema dels nivells formatius que s'haurien de requerir en cada cas per a determinats programes o accions no s'hi val qualsevol persona per qualsevol cosa. I això encara en molts ajuntaments, el responsable de determinats equipaments o determinats programes, trobareu una mica de tot. Però amb la formació m'agradaria tractar no només la dels tècnics de joventut, sinó també la dels polítics. Clar, qui fa de polític de joventut? Aquell que no ha tingut prou pes polític per agafar urbanisme, per agafar educació, per agafar cultura, en el millor dels casos poder també, és a dir, i qui queda aquell que és més jovenet, pobret, i tu que has entrat ara, tu faràs joventut, i una mica de sort poder fer esports també, i alguna cosa més que quedi. Jo penso que una política, com apunten algunes de les directrius que hem sentit amb la intervenció abans, tant a nivell europeu com a nivell, en aquest cas, estatal, la política de joventut hauria de ser una política central. El propi Pla Nacional ho diu, la pròpia llei de joventut ho diu tothom. Qualsevol polític li demana et dirà que no, que les polítiques de joventut han de ser prioritàries i han d'ocupar una centralitat en les polítiques socials. Però a l'hora de la veritat, això què vol dir? Jo quan em diuen això em pregunto, què deu voler dir això? Vol dir que realment tindran una part central del pressupost? Vol dir que tindran una part del personal de l'administració que treballarà per aquest projecte? Vol dir que el rang polític que tindran dintre l'organigrama municipal tindrà un espai de centralitat i que quan el regidor de joventut digui nois, ens hem de coordinar, els altres obeiran tots? Home, això està a anys llum del que tenen les administracions nostres avui. Això no passa. Si això passés, per mi, el discurs entre la teoria i la pràctica seria molt més fàcil, perquè jo crec que la majoria dels tècnics de joventut, bona part del discurs que avui hem sentit, un moment o altre l'han sentit, i si més no l'intueixen, i si més no, els principals conceptes claus els han conegut a través del Pla Nacional, a través de la llei o a través d'altres jornades que han fet. El que falta sempre és, i això com ho traslladem a la pràctica, llavors si les estructures no fan un canvi, si no fan un canvi els polítics i no fa un canvi el sistema formatiu que tenim al costat, jo veig que hi haurà tècnics amb moltes idees, amb molta capacitat, però cada dia amb un nivell més gran de frustració, perquè el que ells veuen que podrien fer no es correspon amb el que el dia a dia els hi permet fer l'entorn. Ja no parlo d'una situació com la que estem vivint ara, de retallades, que, vaja, no em crec que els polítics de joventut demà estiguin més ben posicionades que avui, amb el panorama públic parlo, perquè tot sembla indicar que si han de retallar no retallaran per urbanisme, retallaran abans per... Què passa si en un municipi, i està passant, ara fa poc parlava amb companys que conec, que jo a la intervenció hi ha hagut alguna que diu jo la setmana que ve deixo de treballar. Això passarà en més d'un municipi, aquells tècnics o aquell equip de treballadors en temes de joventut, molts dels quals depenien de beques i projectes temporals, aquests ho tenen molt fàcil, i en molts municipis això equival a un 50% dels professionals que treballaven. Clar, en un panorama així, jo per això dic, jo no soc pessimista, jo el que soc és realista, perquè jo crec que només podem afrontar la situació en la que estem i millorar-la si reconeixem que hi ha una situació com la que jo penso que interpreto correctament, i a partir d'aquí després veure quins mecanismes. Per mi política de joventut són moltes més coses, n'hem parlat ara i segur que compartiu tots. Són polítiques educatives. No era el moment de parlar-ne avui,
però un 40% dels joves estan a la universitat. Què passa a la universitat avui? Amb les matrícules universitàries? Què passa amb l'assistència a la universitat? Què passa amb tots els compromisos de Bolonya? Hi ha una moguda a les universitats brutal. Els preus pugen, el que es havia dit que serien aules de petit grup són aules de 100, és a dir, hi ha un abisme entre el diagnòstic que es feia de tot el món juvenil fa 2 o 3 anys, quan es va començar el Pla Nacional i les 20 o 25 fites que hi ha al final són posades en una perspectiva que ja m'agradarà veure d'aquí 10 anys, i el que tenim avui. Tota la moguda de Bolonya, ningú parla, tothom parla de si es fusionaran universitats, de quines carreres s'ajuntaran, de si s'ajuntaran estudis, de si es retallaran o es donaran més números d'entrada perquè es pugui cobrir una part de gent que està a l'atur igualment. Per mi això és un debat importantíssim a treballar parlant de la joventut. Ja no parlem del sistema educatiu, el sistema d'ocupació, el sistema laboral. Per tenir una feina has de tenir experiència, per tenir feina has de tenir formació. El debat està sempre entre la formació i l'experiència. Si et formes no tens experiència. Si tens experiència és perquè has de treballar i no l'has format. Per tant, hi ha una contradicció. I en el millor dels casos hi ha el jove espavilat, que molts ho fan avui, que és fer les dues coses. Treballar i estudiar. Però el sistema educatiu que estem muntant no està pensat en aquest model. Ho han de fer a costa de 30.000 martingales. És a dir, no hem assumit realment el que el discurs, la teoria diu, i el que les polítiques es fan a la pràctica. Per això jo intento no provocar injustificadament. Jo penso provocar justificadament, perquè penso que això s'ha de dir, s'ha de denunciar, ho han de veure els polítics, els han de fer veure les contradiccions que té el sistema. Els tècnics que treballen han de ser disciplinats amb la feina perquè els hi va la feina, però han de tenir més perspectiva a vegades de quines accions i de quines estratègies poden posar en joc per ser coherents amb els discursos, no? I després aquells que realment estan a altes instàncies, que dissenyen polítiques de veritat, que facin el que hagin de fer perquè estiguin posicionades en el lloc on te toca. I si no, demanar als polítics que d'això no en facin bandera, no en facin campanya, no en facin propaganda electoral, perquè és injust, perquè si no, no estaríem en la situació que estem, perquè els joves avui són el sector que pateix més la crisi, ells i la gent gran, perquè són els que, malgrat tot el que es diu, no tenen veu i si en tenen ningú els escolta. I a mi em sap greu dir-ho així directament, perquè la gent diu, no, que hi ha canals de participació, sí, home, sí, però a l'hora de la veritat, les decisions no són participades. I jo no estic dient que tot ha de ser participat, vull dir, qui té un encàrrec polític ha de prendre decisions, però les ha de prendre d'acord amb uns compromisos que ha adquirit, amb un programa que hi havia, i amb unes urgències i necessitats que han d'estar justificades. I en molts casos jo crec que aquestes no són prioritàries. Llavors l'únic que demano és o que no es digui, i si es diu que es faci.